Un incendi ha cremat aquest dilluns al matí una nau industrial de l'Avinguda d'Europa de Granollers. Així ha quedat la fàbrica quan els bombers, després que hagin aconseguit estabilitzar les flames. Uns bombers que han hagut de mobilitzar 15 dotacions i que han treballat des de primera hora del matí. Quan han arribat, les flames estaven totalment desenvolupades i han afectat cartró i maquinària. El cos ha explicat que han pogut evitar la propagació del foc a la nau del costat i que s'ha hagut d'activar el grup d'estructures col·lapsades per valorar l'estabilitat estructural de l'edifici. No consten ferits.